Jo no parlaria de creure en la revolució, però sí que realment estava havent una transformació o s'estaven donant experiències que ho ocupaven tot. O sigui, és que realment tenies la possibilitat i la capacitat de viure una mica al marge dins de la ciutat capitalista i neoliberal que és Barcelona i que ha continuat sent-ho, però tenies la possibilitat de traçar-te una ruta geogràfica, vital, vivencial, alternativa, d'alguna manera. Com a mínim, durant un temps teníem aquesta sensació. Potser estava sobredimensionada. Crec que hi havia una part que era molt certa i molt legítima sentir-la així. No fer una política abstracta, sinó fer una política de llocs, una política d'espais, amb una revolució material, no només ideològica o teòrica, sinó fent espais de vida. La idea del moviment de les ocupacions era alliberar espais per fer una altra vida i, per tant, per generar una altra societat. La revolució, grandíssima paraula. Sí, jo me la creia. El que passa, primer hauríem de definir revolució, què vol dir revolució, quina revolució. Per mi la idea de revolució és la que es fa quotidianament, és la que transforma petites coses quotidianament. Si entenem la revolució així, jo sí que hi creia. I creia que la feia. Construir noves formes de relació afectiva, de consum, de producció, de construir noves formes d'organització política. A l'any 99 hi ha un salt qualitatiu amb la repressió a partir sobretot de la manifestació del 12 d'octubre del 99. Però la clau, per mi, és com entra els mitjans de comunicació a fer registre i explicar un relat parcial que, a més sobredimensiona les violències que diu que el moviment Ocupa aplica i que redueix les violències que aplica la policia vers el moviment. Per mi aquest és el gran punt d'inflexió. Llavors, la premsa comença amb un discurs de relació amb la Kale Borroka. Sí, vam voler passar la nit al centre cívic de la Verneda i l'Ajuntament va enviar la Guàrdia Urbana a desallotjar-nos. La Guàrdia Urbana va actuar amb molta violència. La campanya contra la impunitat policial arriba en un moment en què hi havia un desfase de repressió. Va haver diverses situacions en què la policia anava i ens vam ajuntar moltíssima gent i vam dir, anem a fer una manifestació, anem a fer accions que diguin prou a aquesta impunitat policial al que estem vivint. Nosaltres no havíem viscut una dictadura. Hi havia coses que no teníem la por al cos de la mateixa manera que la tenien les generacions anteriors. I aquell dia ens vam agafar dels braços, vam començar a córrer cap a la policia. Llavors van treure la pistola i van dir el próximo que corra no se va a levantar. La resposta policial va ser molt forta i molt llarga, perquè primer va passar per calabossos de Guàrdia Urbana. El tracte per part de la Guàrdia Urbana antidisturbis va ser molt brutal, vull dir que realment va haver linxaments i d'aquí crec recordar Policia Nacional, de Policia Nacional crec recordar també els calabossos de jutjats, amb la qual no ens van aplicar l'antiterrorista, però pràcticament, és a dir, ens van tenir el màxim temps possible de calabós en calabós. L'acció de canviar la bandera a l'Ajuntament de Barcelona també era per denunciar el desallotjament d'un centre ocupat al costat d'Arc de Triomf, a l'Economat, que es deia, que havia sigut desallotjat aquella mateixa setmana. Un grup de gent se li va ocórrer que podia ser una acció potent, que havia inspirada en una acció que havia fet la Crida al Parlament als anys 70. El canvi aquest de bandera va ser portada de molts diaris. Era l'objectiu. Es va crear una escena de hardcore a principis dels 90 que aglutinava tota una gent que tenia uns interessos musicals i polítics.
alguns d'ells vinculats amb cases ocupades i altres no. En el meu cas jo estava vinculat amb cases ocupades. Jo vaig entrar amb el moviment de l'ocupació quan tenia 13-14, que va ser amb Cross 10. Aquesta explosió musical, no? Va venir, jo suposo, també perquè hi havia tots aquests gustos, interessos, i hi havia una xarxa, sobretot, de gent que havia viatjat molt per Europa, gent també de Gràcia, gent vinculada a Casa Muntanya, que tenia molts contactes, i afortunadament molts d'aquests grups també estaven vinculats amb una escena política i quan sortien a tocar i feien gires anaven a squats. Todas las bandas que estaban de gira pasaban por aquí. Entonces a partir del 90 sí que vinieron todos. Yo creo que era una necesidad o una manera de alimentarnos unos a otros. Digamos que las ocupaciones se alimentaban un poco de conciertos y otro tipo de actividades, y las bandas, en nuestro caso, bandas que no querían en ningún lado, pues teníamos como alternativa tocar en las ocupas. Y compartíamos ideas y espacio. Nosotros empezamos a tocar prácticamente en ocupas. Bueno, pues antes de Holanda y antes de Alemania estuvo Italia. Aquí a principios, mediados de los 80, descubrimos la escena italiana con bandas como Brecet, Indigesti, Rap Power, un montón de bandas, y a mí me llamó mucho, digo, en Italia tiene que haber una escena acojonante, ¿no? Entonces, siendo menor, en autostop, con 2 colegas de Canarias, pues fuimos hasta Milán. Yo llegué allí y me planté en casa del bajista de Brecet. En el disco ponía la dirección y yo me fui directamente a su casa. Le piqué al timbre y el tío, muy amable, me llevó a una ocupa que se llama Corso Garibaldi. Era un edificio entero ocupado. Dentro de esa casa, en la que me pude quedar unos días, pues tenían su distribuidora alternativa, en otro sitio hacían conciertos. Digamos que todos los punkis de Italia pasaban por ahí, por León Cavallo. O sea, fue una experiencia sensacional. Claro, el problema era el volver aquí, que no había una cosa así. Estaba la casa donde tú vivías con tu madre y tenías que quedar con los colegas en un bareto o en una plaza y no había móviles y bueno. Entonces, claro, había la necesidad de empezar a currárselo y de llevar, de pasar de las palabras a los hechos. En Barcelona también hay varias épocas o generaciones de ocupas. La primera empieza en el 84, cuando se ocupa la primera casa en Torrente de Oya. La primera ocupación ya fue una reivindicación en sí. Si hubiéramos querido que la cosa durara, porque prácticamente duró 5 horas, 5 horas hasta que la policía nos echó. Yo la ocupación reivindicativa, al menos en la generación a la que yo pertenezco, de principios de los 80 a mediados, cuando soy adolescente, me llega a mi vida la ocupación dentro del movimiento punk. Es gente que muy joven, que unidos por la música y la estética punk. Lo que ha sido el movimiento de ocupación, que entonces se decía movimiento squatter. Era coherente estar dentro del punk y ocupar una casa, como no hacer el servicio militar, negarte a incorporarte a filas o colarte en el metro. Eran actitudes coherentes en esa época. Y que necesita espacios para desarrollar toda su creatividad y escapar por un lado de la familia patriarcal y por otro lado de los sitios tutelados por el ayuntamiento, que son los únicos que había en este. En el 84, nosotros éramos punkis, estábamos aprendiendo un poco, tomando conciencia de lo jodido que estava todo. Nosaltres, per començar a ocupar, en principi no tenim gaire referència, o sigui, almenys amb el grup que van començar a ocupar, que va ser Esplugues, sí que havíem sentit parlar de l'ocupació, hem sentit parlar d'Europa, a Euskadi també, que havia alguna ocupació. Sabían que existía aquesta possibilitat de fer i és el que ens vam de fet tirar a fer. La segunda ocupación en la que yo participé fue en Bolívar 12, que está en Baicarca. La convivencia con los vecinos del barrio era muy buena. Cualquier yaya, cualquier chaval que pasara por ahí le invitamos a que entrara y que viera qué gente éramos y el tipo de actividades que hacíamos. Esplugues
bueno, tal com ocupem, en principi, per part dels veïns Espant, no? Una gent raríssima que ve allà, més vam ocupar a la part més poble d'Esplugues, i l'ocupació va durar molt poquet, ens van fotre fora de seguida. Y acabó con juicio y gente en el talego, tanto chicas como chicos en Trinitat Vella como en Baterrás, y bueno, yo no entré porque yo era menor, me faltaban 3 o 4 días para cumplir 18. Però sense cap ni ideologia política, ni cap idea de construir res especial, ni res, no? Senzillament érem un grup de punks que en aquell moment es quedaven sense lloc on viure. En la primera ocupación a la cual yo asistí, recuerdo el Casal de Transformadors en la calle Ausiàs March. Recuerdo que había conciertos de música de grupos punks y con una ideología, que era la ideología anarquista, que era lo que entonces la gente que participaba en la ocupación le promovía. Entonces nos llamamos, creo que lo hablamos contigo, el colectivo Squat de Barcelona. Sí, por supuesto. Es decir, todo el mundo hablaba de squatters, nadie hablaba de Ocupa. Aquí no hubo a nivel interior como movimiento un cambio de denominación. Vino desde fuera y bueno, cayó bien y fue asumido como tal. La primera ocupación de Torrent de l'Olla y en la siguiente Bolívar, prácticamente los grupos que compartíamos local en No de la Rambla 89, que éramos Sentido Común, GRB, Subterranean Kids y muchos otros, participamos activamente. Y digamos que fue la parte punky que o que promovió o que empezó a empujar un poco para que todo esto funcionara. No es por echarnos medallitas ni nada, simplemente es porque éramos de la poca gente que había. Recuerdo Villa Hortensia, ya en el tiempo de haber acudido allá, finales de los 80. Va ser també una experiència curta, però que ja vam entomar no només nosaltres, els que vam ocupar Esplugues, sinó amb gent sobretot de Cros 10. Vam anar a ocupar allà, era complicat perquè era al mig del camp, sense aigua, sense llum, i a més, com que hi havia tot aquest esperit de que vingui qui vulgui, qui ho necessiti, doncs ens va ficar allà mogollon de gent xunga, no? Que ens van crear moltes dificultats en la convivència, en l'intentar fer un projecte a partir d'aquí, que ens va acabar cremant molt a tots, gent que va marxar, i d'altres que vam decidir buscar un altre espai i marxar d'allà, que llavors l'espai que es busca és ja Casa de la Muntanya. A finales del 75 tenía ya ganas de organizarme, todavía estaba Franco y bueno, y allí tuve la oportunidad de organizarme y me organicé con el primer grupo que me cayó en la mano, que fue el PT, el Partido del Trabajo, y yo me encuadré en la Joven Guardia Roja. Era una organización juvenil con una ideología maoísta y entonces pasó de que, bueno, lo que pasa siempre, ¿no? De que son estructuras muy cerradas, muy piramidales. Éramos gente que en ese tiempo teníamos 15, 16 años, el más mayor, y entonces ya pasamos a un proceso de, bueno, fuimos apartados de la organización porque éramos más radicales, estábamos por una posición de, creíamos que había que golpear más fuerte, fuimos apartados, casi expulsados, rompimos y entramos en una dinámica de grupo más autónomo. Teníamos muchas ganas de encuadrarnos, de organizarnos. En ese tiempo la CNT se acababa de reconstituir, era clandestina todavía, y la CNT por su historia nos parecía un sindicato revolucionario. Más que en esa época todavía nosotros no estábamos ni redefinidos ideológicamente, estábamos haciendo esa transformación de una posición más marxista antiautoritaria y tal. Ya te digo, teníamos 16 años y nos encuadramos dentro de la CNT en lo que se llamaban los comités de defensa de la CNT, que eran los encargados de velar por la seguridad en las manifestaciones y luego hacer acciones de castigo, que llamábamos. A principios de los 80 yo siempre estuve ligado a los Ateneos Libertaris. De hecho, yo militaba en la CNT, pero teníamos muchas dobles militancias. Tuvimos más afinidad con gente del Ateneo de Gracia. Había gente más de un sector por el anarquismo organizado, con unas tendencias más también autónomas y una crítica al trabajo asalariado, un nuevo discurso anticapitalista.
Y bueno, y ahí fue donde empezamos a nuclearnos un montón de gente. Pensa que el 89, 90, 91 és els anys de la crisi de l'extrema esquerra. Nosaltres ho veiem, no? Les joventuts dels partits revolucionaris catalans es dissolen, implosionen, els seus militants estan cansats i desorientats, i aquestes figures antigues doncs, deixen pas a unes noves figures més d'horitzontalitat, més d'acció directa, d'assemblea, d'assemblearisme, de rebuig a les jerarquies i d'unes identitats molt més diverses. No hem de pensar tots homogèniament per actuar. Aleshores, jo crec que als 90 sí que hi ha un nou model d'acció col·lectiva que respon als canvis polítics, econòmics i socials que estem vivint al final del segle XX. Revelation reveals the truth, a revolution, oh yeah. Per mi, Casa de la Muntanya va ser, sobretot, un intent un laboratori polític, un laboratori d'experimentació política, en el sentit d'intentar lligar el que fins llavors era potser una ideologia, era un marc teòric, era un discurs, com portar-ho a la pràctica. S'aprèn de l'experiència. De fet, a Casa de la Muntanya vam anar un grup de... En principi érem 7 o 8 persones, i sí que és veritat que en poc temps ja érem el doble també, perquè realment hi havia molta necessitat d'espai. Hi havia gent que estava, no sé, com per exemple la gent de Cros, que estava ocupant per tenir un espai on treballar políticament, però no en viure, no? Establint l'assemblea com a base per a prendre decisions, organitzant la feina, ja comencem a organitzar-nos millor i sobretot a prendre decisions col·lectivament. It takes a revolution to make a solution. Es como un pequeño germen ahí, Casa de la Montaña, es un brote, que van saliendo más brotes, y después de ocuparse los segundos gatos empezó a salir en Gracia casas, pero a punta pala. Vam obrir un espai molt important. Que obrir aquelles portes va ser també obrir la possibilitat que s'obrissin moltes altres portes, perquè a més vam saber d'alguna manera organitzar una assemblea d'ocupes, de recolzament, d'ajuda entre uns i els altres, de fer front també a la repressió, que era molt gran. Bueno, aquel fue un espacio muy grande, con mucha gente, como yo creo que no se había conocido antes, que se ocupó, y con una intención política en el sentido ideológico y aparte combativa, realmente muy contundente, es decir, muchísimo. O sea, Casa de la Montaña, reconocemos la difusión internacional que tuvo. Era un lugar emblemático como otros en otros lugares de Europa, por ejemplo. La Hansestraße de Hamburgo. Casa de la Montaña era un espacio muy emblemático y con mucha esencia y con mucho contenido ideológico que reafirmaba posturas y aparte abría puntos nuevos de visión. Gatos 1 sale a raíz de conocer a la gente de la Casa de la Montaña. Nos dijeron que si queríamos ayuda, que ellos nos ayudarían a ocupar algún día o tal, y entonces nos ayudaban a entrar en la casa, y bueno, nos metimos en la casa de los primeros gatos, un palacete súper chulo, en Gracia, y nada, de ser 4 personas, al cabo de 2 semanas éramos 15,
y al cabo de un mes y medio, 2, éramos 40 persones. Les connexions que teníem a Gràcia quan es va ocupar els bloques, per exemple, clar, heu de pensar que nosaltres quasi tots entrem d'ocupes nous, diguem, o sigui, la primera ocupació. Llavors, a partir d'allà, comença a teixir tota una sèrie de relacions i sobretot amb els veïns de Casa a la Muntanya, el Torreón que hi havia en aquell moment també, a partir d'aquell moment comencem a construir unes relacions d'amistat i polítiques. Sí, aquí sí que hi ha una ideologia política, hi ha una intenció de construir una altra manera de viure, fora dels paràmetres socials. Ja ho considerem una lluita, no només tenir un lloc on viure, sino sí que ya lo consideremos una lluita. A través del Ateneo Libertario de Gracia, pues estábamos todos muy conjuntados, muy unidos. O sea, entonces hay mucha relación ahí entre la gente y bueno, muchas ideas afines. Esto también contribuye a que sea un movimiento muy compacto, muy homogéneo, casi como una familia tribal, y tienen una comunicación muy fluida tanto entre las personas como entre las casas. Quan entro a l'Ateneu, que era molt jovenet, jo vaig entrar en un moment en el que hi havia com un traspàs de poders. Per una banda, la gent que havia muntat l'Ateneu de Gràcia, que eren la gent que venia de l'Ateneu de Poble Sec, els llibertaris antics, de la lluita antifranquista, deixaven com de tenir un pes allà i passava a ocupar-lo tota una generació de gent jove, de punquis, perquè bàsicament eren punquis tot. I just en aquell moment, una mica després vaig aterrar jo allà. I jo penso que en aquest moment, en aquest traspàs de poders, va ser quan es va estendre tota l'ocupació pel barri. Este fue auténtico porque aparecieron un grupo de jóvenes con punkis auténticos y además con ganas de hacer cosas y sobre todo con el tema de la vivienda. Y fue todo un abrir porque nosotros siempre habíamos hecho la crítica con la propiedad privada y la socialización. Entonces, vimos la oportunidad que teníamos mucho en común, que eran gente muy joven, con mucha energía, ganas, con un discurso nuevo también. Hi havia darrere tot un ideari, tot un moviment, tot unes ganes d'intentar fer coses que sortien des de l'Ateneu. Ellos tenían una necesidad de estructura, de logística, que nosotros ya la teníamos. Entonces fue una transmisión de trabajar en común. Ellos tenían sus asambleas, funcionaban autónomamente, pero las reuniones se hacían en el Ateneo de Gracia, los materiales, todo lo que se iba, lo teníamos como el centro operativo de logístico para ir a hacer las diferentes ocupaciones, los intentos de ocupaciones que se hicieron. ¿No? Fundat pels antics anarquistes, gent que havia viscut els anys més foscos del franquisme, gent que provenia de les lluites antifranquistes, gent de l'Ateneu del Poble Sec, gent del Xino, gent del centre de Barcelona. Clar, aquesta és l'herència que vam amb nosaltres. Clar, nosaltres veníem emmirallats, per una banda en tot aquest moviment i per una altra banda todo lo que venía de Londres, de los 77. Ellos estaban en contra del trabajo asalariado, del pijerío que había, del posmodernismo, toda la época posmoderna, todo el rollo de la puta movida, toda la movida esta de los pijorrines y la música y del fandonguillo que se llevaba, a nosotros nos parecía decadente y nada radical, y había un sentimiento y una posición muy radical. Tuvimos una simbiosis muy interesante. Había gente que no tenía ningún tipo de formación y tal, pero bueno, su cotidianidad, la estética, esa forma fresca y decir, pero si nosotros ni trabajo ni hostias, había una mezcla generacional. Y en el Ateneo de Gracia había peña de 50 y 60 años también. Y claro, para ellos sí que les fue un rompimiento. Y claro, a muchos compañeros no les pareció muy bien, les causaba estridencia, sus formas, ser tan mal educados, el rollo del alcohol, las drogas,
bueno, algunos comportamientos, uf. I d'alguna manera necessitàvem un altre espai on fer activisme, no? On militar, on treballar políticament. I al barri teníem l'Ateneu i vam desembarcar allà una mica al moment tropel, amb molta joventut, amb moltes ganes de fer coses, amb moltes idees, amb molta força, i jo crec que vam ocupar una mica, jo ara des de la distància penso que potser vam entrar massa a saco allà amb la nostra manera de veure i de fer, però sí que vam crear un espai que, entre d'altres, teníem allà l'oficina d'informació del moviment Ocupa, que teníem tota una distribuïdora de material alternatiu, que teníem el grup de teatre de dones, que teníem el campi antimilitarista també estava a l'Ateneu, tenien tota una sèrie de fronts oberts allà. Pienso que hay una evolución de la gente, del movimiento punk o de la gente punk en toda Europa dentro de movimientos políticos. Por ejemplo, todo el movimiento autónomo en Alemania, Berlín, Hamburgo, influye mucho en el enfoque que se le da a la ocupación a finales de los 80. Es por lo cual la ocupación entonces empieza ya a ser no ya un acto de coherencia y de denuncia, cuando vivir es un lujo, ocupar es un derecho, o un desalojo otra ocupación, en fin, esos lemas comienzan a tomar otra forma más estructural o con un objetivo político más concreto, que es un poco la evolución de la ocupación en los movimientos alternativos, porque empieza a participar mucha gente diversa. Primero había mucha más pinta, o sea, tú llegabas, te veías unas crestas de palmo, velos de colores, 8000 chapas y badges, muchas bandas, mucha infraestructura, todo el mundo súper amable. Aquí ya la gente, si no la conocías, era un poco, o éramos todos, yo me incluyo, unos más reacios unos con otros, ¿no? Y fuera, claro, había más cantidad, más calidad y más de todo. Era impresionante, tanto en Italia como en Holanda, como en Alemania y tirando para arriba. La ocupación en esa época se organiza sobre varios ejes, que uno es la autoorganización, la autonomía y la autogestión y también, sobre todo, de la acción directa. La guerra no se hace para ganarla, se hace para que sea continua. El acto esencial de la guerra moderna es la destrucción de los productos del trabajo. La sociedad jerárquica solo es posible basándose en la pobreza y la ignorancia. Por principio, el esfuerzo bélico se planifica para mantener a la sociedad al borde de la inanición. La guerra es hecha por el grupo dirigente contra sus propios súbditos y su objeto no es la victoria sobre Eurasia o Estasia, sino mantener intacta la misma estructura de la sociedad. Mantente fuerte, golpea. Caer al suelo solo una buena oportunidad para levantarse. Si te paras, pierdes. Avanza. Más rabia. Acabava de sortir lo de la prestació social substitutòria i llavors hi havia molta gent que es declarava antimilitarista, no volia fer ni el servei militar ni participar de la prestació social substitutòria. Jo em vinculo a recolzar la insubmissió total com a dona antimilitarista i després em vinculo el que seria el Campi Nou Barris. Dins del Milicac a Gràcia van començar a sortir les nostres desavinences, perquè alguns, a part de trotskistes, també eren independentistes, llavors estaven no en contra de la mili per una qüestió militar, sinó per una qüestió d'estat espanyol. I altres ens consideràvem més o antimilitaristes o estàvem contra els exèrcits. Llavors aquí entre nosaltres sortien els primers piques, nosaltres mateixos ens tapàvem les pintades. Arrel d'això i d'alguns altres desacords, alguna gent vam passar a l'anti. A l'anti es va crear
també arrel d'alguna gent que ja es trobava el tema de la insubmissió a sobre, doncs va sortir el Campi Gràcia. Campi estava més per la insubmissió total, era d'un caire més llibertari. Des del Campi Nou Barris, com estem fent moltes activitats conjuntes amb el Campi Gràcia, és quan diguem que començo a vincular-me a el que és el moviment Ocupa. L'Anti jo crec que va ser un aglutinador de gent que no es trobava a gust en altres indrets i que per la personalitat de la gent que obríem i també per les nostres idees, trobaven un lloc on poder-se sentir a gust. Evidentment venia molta gent del nostre perfil, però també gent de perfils més difícils de classificar, gent desarrelada. Cuando llegué allí, pues claro, fue como un cambio brutal, ¿no? De Badalona, de un barrio ahí en Llefià, que es un barrio bastante así suburbial, digamos, a llegar a un sitio allí que está un mogollón de gente, mogollón de movimiento a nivel social, de repente descubrir el Ateneo, descubrir, no sé, los comedores populares, todo lo que se hacía en aquel tiempo allí, ¿no? Fue lo más, ¿no? O sea, el día, no tenía, faltaven hores. En un primer lloc a Gràcia no hi havia cases ocupades, però després, quan es van començar a ocupar, la immensa majoria eren vivendes, no hi havia centres socials. I d'alguna manera l'Anti i l'Ateneu van funcionar com això, com a centres socials. No eren espais ocupats, per tant eren llocs segurs, amb una certa estabilitat, i això donava també peu a que es poguessin fer projectes a més llarg plaç. Jo crec que l'antimilitarisme sí va ser un motor de que molta gent ens busquéssim, ens trobéssim, i aquest trobar-nos i aquest buscar-nos ens fes buscar espais, i aquests espais moltes vegades van ser l'ocupació. Altres vegades van ser associacions o ateneus, com a l'Ateneu de Gràcia o a l'Anti, o inclús el Soroll. Però un cop allà, ja que t'has trobat amb gent i ja que a part de la mili i a part d'altres històries teníem un problema real que era la necessitat de la vivenda, doncs també en aquest moment, i com he dit abans, l'emancipar-nos dels llocs on vivíem abans ens feia veure amb bons ulls l'ocupació i llançar-nos-hi. Jo crec que la importància de l'Anti, com de l'Ateneu, en el món de l'ocupació va ser aquesta. El món de l'ocupació a Gràcia va ser un punt de trobada, de suport, d'informació, de sociabilització, d'oci, evidentment, també, però sobretot crec que es van establir uns llaços personals d'amistat o de feines, també, de militància, inclús, molt forts i que van ser molt importants pel nostre desenvolupament personal i també per les tasques que desenvolupaven com a col·lectiu. Der Mariannenplatz war blau, so viel Bullen waren da und Mensch Meier musste heulen, das war wohl das Tränengas und er fragte irgendeinen, sag mal, ist hier heute ein Fest? Sowas Ähnliches, sagte einer, das Britannien wird besetzt. Wird auch Zeit, sagte Mensch Meier. Nosaltres vam ocupar el 93, veníem del 92. El 92 a Barcelona va ser una voràgine d'especulació i de treure diners de sota les pedres, i llavors el moviment Ocupa Gràcia estava ja a les Beceroles, però ja hi havia unes quantes cases ocupades. Nosaltres estàvem en un local a Gràcia, l'Anti, que teníem contacte amb cases ocupades i amb gent de les cases ocupades, i llavors uns quants de l'Anti ens vam decidir ocupar una casa a Gràcia. I llavors vam anar a ocupar una casa amb l'objectiu de reivindicar, de ser una casa política. Die Leute im besetzten Haus riefen, ihr kriegt uns hier nicht raus. Das ist unser Haus. Schmeißt doch endlich mit und fest und muscht aus Kreuzberg raus. La veritat és que ja des del principi
amb els nuclis de l'Anti, l'Ateneu i les primeres cases ocupades a Gràcia, es va crear un microcosmos força potent amb el qual nosaltres no ens calia sortir d'allà per desenvolupar diferents aspectes de la nostra vida, tant el personal, el social, el polític, formàvem part de col·lectius. Per mi és bàsic, o sigui, el tindre confiança en una persona et dona confiança en l'àmbit polític a fer un munt de coses, legals o il·legals, el que sigui. Sí, per mi és bàsic la confiança. Teixir una amistat, poder abans de la política et dona una seguretat per després poder fer altre tipus d'accions o el que sigui. L'estona que vaig estar jo a Horta-Guinardó, el temps que vaig estar a Horta-Guinardó, vaig estar 2 mesos o 3 mesos o 4 mesos al descans y después vas a pasar a vivir a Michallona. Yo creo que el que coincidan 4 casas ahí en la zona de Font d'en Fargas es pura casualidad. O sea, nosotros estábamos buscando por Gracia, por Horta, por el Güell y encontramos ahí. Entonces estaba Media Luna, Descans y la de Font d'en Fargas. De hecho, no siempre, a veces intentábamos hacer una asamblea contra el desalojo y tal, pero no siempre nos entendíamos. Va ser boca a orella, va ser... Jo diria que la primera va ser Mitja Lluna, com que hi havia gent que coneixia gent de Mitja Lluna i sabien que a l'altra banda hi havia una casa buida, van ocupar el Bon Repòs, són gent que després estaria a Massens, i en quedava una altra de buida. Com que de buides... Tot això era amb gent que veníem de l'Ateneu de Gràcia, per afinitat, per mimetisme, no? Hòstia, és com una taca d'oli. 2, doncs la tercera, i al final es va acabar ocupant tot allò. Quizás unos éramos como muy novatos, muy raros, muy hippies, y al lado estaba con un poco la crème de la crème del movimiento, muy exigente en muchas cosas de cómo encarar un desalojo, cómo no había que llevarse las cosas porque era un signo de debilidad, por las cuestiones de liderazgo fuerte que había en la Media Luna, digamos. Van desallotjar les 3 cases alhora. Nosaltres sabíem que hi hauria un desallotjament. Una setmana abans havíem anat a parlar amb l'Albert Batlle, que aleshores era el regidor de Guinardó. Ens va dir que no, que tranquils, que això era una cosa que s'havia de solucionar, que no passava res, que podíem estar tranquils, que això ja ho parlaríem i que ho deixaríem per més endavant. Evidentment és un mentider, nosaltres ho sabíem, tothom ho sabia i no ho vam creure. Llavors vam decidir organitzar una resistència. Veo que con la gente que he ocupado ahí no volvería a ocupar, digamos, a nivel comunitario de convivencia. En ese momento funciona lo que es un directorio de casas vacías que la asamblea de ocupas o gente de confianza pues te lo dejaban fotocopiar o mirar. Entonces tú ibas y cogías las que más te interesaban por barrios y de todo ese estudio, digamos, pues surge la ocupación de lo que se va a conocer como la cuadra de los cuentos. Bueno, cuando yo entré en contacto con el mundo ocupa en Berlín a medianos de los 80, me encontré esto. Por un lado, un ambiente muy punk, con mucho concierto, con mucho actividades de este tipo, pero por otro lado también ya un movimiento que era ya el movimiento autónomo de Alemania, de los años 80, que era altamente polititzado. Havien moltes cases buides en els cascos antics de les ciutats a tota Alemanya. Era bastant simptomàtic, en quasi cada ciutat una mica més gran havia alguna casa o 2 ocupades i a Berlín havien moltes més. I es concentraven sobretot en Kreuzberg. Al final es va, diguem-ne, com destacar, no?, com barri ocupa. I bueno, es va crear als 80 aquest moviment a l'Occident i després, als 90, principis dels 90, es va repetir pràcticament el mateix a l'altra banda de Berlín. I
Inclús era més massiu, van arribar a haver-hi 200 cases, ja les cases són grans, no? Caben bastanta gent, i el moviment era molt fort, sobretot a Friedrichshain, a Prenzlauer Berg i a Mitte, que eren també uns 3 barris relativament cèntrics, no? Friedrichshain limita amb Kreuzberg, havia també molta intercanvi i a l'hora de conflictes, el que sigui, se juntava la gent dels 2 barris. Las ocupaciones de la primera ola en Berlín de los años 80, que había casas que cuando yo llegué a Mediano en el 84, que ya habían pactado, que ya que los habían ocupado, muchos se han desalojado y para otros se ha buscado esta solución, porque claro que eran batallas campales bastante importantes. Això va ser un punt d'inflexió pel moviment, diguem-ne, perquè va ser la prova de foc de resistència màxima i sí que va aguantar perfectament un dia perquè es va juntar tantíssima gent tan ràpidament i que la policia no podia amb la gent, però clar, al cap del segon i tercer dia ja, diguem-ne, lo que era la resistència va anar fent-se més feble, encara que el carrer estava molt bé protegit i amb una bestialitat d'històries per impedir l'entrada de la policia. Però tot i així no es va aconseguir. També la gent estava com desinflada, havia molta desinformació, molts rumors, i el tercer dia va haver-hi el desallotjament. Em va agradar molt l'ambientillo alternativo també que hi havia aquí, que per mi era molt més, diguem-ne, comparat amb Berlín, molt més petit, però lo percebia com més autèntic en quant que estava tot molt autogestionat per la gent. I això em va agradar aquí, tant d'espais com, no sé, l'Anti, l'Ateneu de Gràcia, i el local i més llocs que hi havia en aquest moment. I també de les ocupacions, que també, a banda de ser més familiars, perquè les cases que s'ocupava eren més petites i que havia menys gent, doncs no havia possibilitat de negociar normalment amb ningú per arribar a un acord i poder-te quedar allà a viure tranquil·lament. Llavors sempre estaves sota l'amenaça de, que em poden fotre fora i llavors hauré de buscar un altre espai. Així que escolta què diu l'Express Antes de ocupar la vaquería recuerdo que también pedíamos locales. Me acuerdo que íbamos con nuestro spray y en la pared poníamos queremos locales para la juventud, para tal. Luego nos dimos cuenta que ese no era el camino. Pensa que la vaqueria es va ocupar el 92. El 92, uns mesos abans de les Olimpiades i del quinto centenario. Vale? Llavors això ens tocava molt la moral. Directament, perquè estàvem visquent en primera persona els problemes d'accés a la vivenda, de locals per poder desenvolupar les nostres activitats, etc. I perquè, a més, com a col·lectiu de solidaritat amb Centroamèrica, el del quinto centenario era una bufetada molt grossa, no? Nosotros ya antes de la vaquería, gente de nuestro entorno ya había ido a Nicaragua, que ya en aquel momento había triunfado la revolución sandinista allí. Muchos y muchas habían ido a El Salvador con el Frente Farabundo Martí. Y luego también comunidades en resistencia de Guatemala, las CDR. O sea que la experiencia era, digamos, bastante ecléctica, ¿no? Tanto de revoluciones hechas como de revoluciones por hacer, como la de El Salvador, como
como de resistencia pura y dura. Yo tenía planificado un viaje para ir a El Salvador y a Nicaragua y estuve allí 4 años. Mi vuelta aquí, bueno, yo en esa época ya, cuando me marché a El Salvador, estaba en contacto, bueno, pertenecía al Comité de Solidaridad con Centroamérica de Hospitalet, que es el que después ocupó la vaquería, por eso esa relación con Centroamérica y con la solidaridad. Veníem primer d'haver participat molt en tot el que era la lluita per aconseguir el referèndum de la OTAN. Com a generació ens havíem forjat una mica com a primeres lluites aquí, i llavors tot el tema de la insumissió, tot el tema d'antimilitarisme contra el yanqui, tot això eren coses que havíem mamat molt. Si la vida te pregunta si le debes algo a alguien, que la vida te pregunta a ti. Si la vida te pregunta si le debes algo a alguien, que la vida te pregunta a ti. La piel te dura toda la vida. El Ateneo de Cornellá venía de un ámbito muy social, venía de la Coordinadora contra la Marginación, de unas luchas sociales determinadas. Y bueno, íbamos allí, en aquella época había muy pocos locales, y íbamos todos a los conciertos. Entonces fue el primer contacto que tengo con el movimiento Ocupa, más como consumidora de ese movimiento. Para mí el Ateneo de Cornellá lo que fue es una experiencia de vida, brutal además, o sea, a tiempo completo y multifuncional. O sea, el Ateneo fue una plataforma para mí y para muchos compañeros para hacer muchas cosas que hubiéramos sido incapaces de hacer por nosotros mismos sin esa infraestructura y sin esos compañeros. O sea, para mí fue toda una experiencia vital. Bueno, en Cornellá en el año 90, 89, 90, la verdad es que viniendo de barrio currante y de padres que habían pasado pues, la dictadura y habían sufrido, nacíamos una generación con ganas de rabia de luchar y de cambiar las cosas, ¿no? Y de ser rebelde, estar contra el sistema y contra lo establecido, ¿no? Cornellá ha sido cuna del moviment obrer, als 60-70, ja ho va dir Franco, Espanya tenia els problemes entre Cornellà, llavors és un barri obrer, un poble obrer, i clar, si et refereixes a dintre del moviment Ocupa, bueno, clar, jo vaig començar a militar i sempre, bueno, pues, cada barri, cada poble té el seu temps diferencial. Estamos hablando de los 80. En los 80 la visión que había de la ocupación era muy diferente a la que hubo en los 90 y la que hubo más tarde. Al principio era un local para todo, para poner música, para beber cerveza, para vivir, para montar fiestas, para lo que fuera. Estaba el Ateneo, pero bueno, por unas circunstancias cambió el formato y hubo una gente que en Cornellá pues, no encontrábamos cabida y fuimos a ocupar a Sant Boi, Villa Hortensia. Estuvimos en Villa Hortensia una temporadita hasta que por motivos pues cada uno se fue por un lado y se dejó aquella ocupación, ¿no? En los 80 había una sociedad, un entorno que era muy diferente. Los problemas más graves que teníamos entonces eran con los yonkis y con los gitanos, o sea, poco político, digamos. Y todo eso pues genera, además, claro, es una cultura muy de barrio, la gente que se acerca son del barrio, algunos tienen más preparación, otros tienen muy poca. Y bueno, pues bueno, o sea, digamos, la manera de ser de esa gente también no siempre es tan políticamente correcta como se quiere ver o como se puede ver desde fuera. O sea, está la música por un lado, los grupos punks, los grupos reivindicativos y por el otro, pues eso, el ganas de agruparnos en conseguir cosas fuera de lo que nos daba el ayuntamiento y crear nuestros propios espacios de libertad, ¿no? Entonces ocupó Can Fairer y la parte de vivienda y el ayuntamiento nos dijo o la vivienda o la fàbrica. Cap allà el 92, 93 vam ocupar l'Ateneu Llibertari de Viladecans i a part estava l'Ateneu de Cornellà, Can Fairer a Cornellà, es va ocupar el Prat també, a Sant Boi es va ocupar també i va començar a bullir una mica el que era el moviment Ocupa a la zona del Baix Sud.
Esta primera época de la ocupación va hasta finales del año 95 y empieza otra época con la ocupación del Cine Princesa en pleno centro de la ciudad por gente procedentes de las ocupaciones que ya habían existido. El movimiento Ocupa se expande, es mucho más heterogéneo, ya no limitado a un solo barrio, sale del gueto del punk, está presente en toda la ciudad y esto contribuye a que también entran nuevos contenidos en el movimiento que antes no se habían trabajado, como la cuestión de género, el veganismo, el apoyo a presos ya internacionales, no solamente de aquí. Esto también hace necesario nuevas formas, tanto de organización como de comunicación. Me refiero a que, bueno, se crea una asamblea de ocupas ya permanente y se crean los medios de contrainformación como el Infosurpa, La Burcha, Cisania, el Contrainfos. Ocupar ho enteníem com un medi, un mitjà per a fer política. Ara, amb el temps, jo faig una lectura diferent, no? Ocupar ja és fer política, ja és posicionar-se davant d'un sistema i d'una ciutat i d'unes maneres de fer. Jo considero que realment s'estava qüestionant el que eren tots els poders especulatius. Llavors aquí és on agafen por i diuen aquí hem de regular d'una altra manera i frenar el més aviat possible. I una de les primeres accions va ser mitjançant la via judicial amb el Codi Penal. La meravellosa frase del "Ocupa tu també" era una campanya d'incriminació per saturar i poder demostrar mitjançant la via judicial un article que no era correcte, que era l'usurpació. A partir d'aquí ens trobem diferent gent de Girona, de Barcelona, amb advocats, i dintre d'aquella assemblea una de les propostes que es fa és fer una ocupació simbòlica en un lloc de rebombori para denunciar que se ha reformado el Código Penal y se va a aprobar en mayo del 96. Entonces, la acción del cine va muy ligado a eso, pero no solo hay un cambio a nivel legislativo de la ocupación, sino también hay un salto organizativo, que és quan se decide crear l'Assemblea d'Ocupes. La diferència que trobem és que abans de l'any 96 no era un delicte. Llavors, amb l'aplicació del Codi Penal passem de que una ocupació que podia anar judicialment per la via civil passa a la via penal. I això implica que de cop i volta ocupar significa poder anar a la presó. Sobre el teló y s'escriu un nou guió. Hi ha un artista que pinta. Cine Princesa es la confluencia, pues, sobre todo de dos generaciones, que una viene directamente de los 80 y la otra pues se une a ese conflicto social emergente mediante pues el tema de las asambleas, ¿no? Contra la especulación en los barrios. Todo está muy englobado al proyecto de la Barcelona que se vive actualmente, que es la resaca posolímpica, cuando Barcelona se abre al mundo de otra manera. La segunda generación es una generación más joven, en su mayoría venida del punk en muchos casos, pero otras venida ya de ámbitos universitarios, ¿no? Claro, la primera generación tiene herramientas que se heredan del movimiento libertario, como el asamblearismo, la horizontalidad, y la segunda generación, esta más universitaria, pues sí que viene de unas prácticas mucho más democráticas, reformistas, siempre en comparación con la primera generación, que viene más de una práctica ilegal o alegal, siempre por los márgenes, ¿no?, que te deja el Estado cuando eres su enemigo frontal. Hi ha una convocatòria, jo apareixo a la cine en aquell dia i a partir d'aquell moment molta de la gent que estem implicats a diferents altres centres socials, en concret al Guinardó, ens sentim motivats per aquell fenomen que venia, que ja no estàvem al Guinardó, ja estàvem parlant que estàvem al centre de Barcelona, enmig de la Via Laietana, enmig dels poders fàctics. Teníem la comissaria central, teníem els jutjats, estar allà enmig era un desafiament tan fort.
Joan Conesa, muy conocedor de la burguesía catalana y de los trapicheos económicos, pues sabe que hay un cine que en teoría debería de haber sido patrimonio histórico de CNT, y él conoce del trapicheo que ha habido con ese espacio, que se recalificó varias veces y al final pasó a propiedad de la familia Forcadell. Y él lo que creía que la acción tenía un doble golpe, ¿no? Una a nivel mediático, porque era el centro de Barcelona, y otra a nivel, o sea, de hacer público cómo funcionava los business de la família Forcadell i de l'administració. Molta de la gent que estàvem allà vam deixar la universitat per quedar-nos al cine, així de clar. Molta de la penya vam deixar-ho tot per quedar-nos al cine. No vam hipotecar, queda fatal dir-ho, però realment vam deixar-ho tot per quedar-nos al cine. I què volia quedar-se? Què volia dir quedar-se al cine? Volia dir viure per una història, viure per un moviment col·lectiu, viure en col·lectiu per un món millor, tio, per trencar amb aquest puto sistema. I a més és que m'ho vaig creure. Això és lo fort. Va ser una espiral d'emocions i de creativitat. Crec que tothom vam aportar el millor que teníem. Érem gent molt jove, tothom, i tothom tenia moltes ganes de conèixer gent i de dur a terme tot el que teníem al cap. Per tant, crec que a aquest nivell el que va poder aportar de música aportava de música, el que aportava de teatre, el que aportava de paleta, el que aportava de tenir més tarannà assembleari, no? I ja venia de projectes diferents. Amb el concepte de l'ocupa tu també i amb l'exemple del cine, amb la visualització del cine, què va passar? No va ser el cine, va ser Guinardó en menys d'un any s'ocupen 14 cases, a Gràcia en menys d'un any s'ocupen 15 cases, a Sants aquest format de vamos a ocuparlo todo para que nos vengan a por nosotros i puguem demostrar que això no està bé, era part de les conclusions que es van treure a l'Assemblea d'Ocupes. I llavors hi ha molta gent que agafa aquest esperit de dir puc fer-ho jo, i ho faig. I a més no estic sol, i a més m'organitzo. I llavors l'autoorganització és molt perillosa, i aquí sí que crec que és on més forta va ser la repressió, sobretot als finals als 2 darrers anys. Encara hi ha herència de la dictadura franquista, hi ha una herència d'una forma de funcionar, tant judicialment com policialment. Llavors, això era com menysprear absolutament també als joves i menysprear absolutament el que eren les reivindicacions pròpies que té el moviment Ocupa, tant d'espais com de vivenda, com de dret a organitzar-se. No existía la propiedad, no existían enemigos, cazaba para comer, y ahora soy el perseguido, en nombre de la libertad. En los principios de Guinardó, cuando ocupamos en Renacença, un poquito más abajo del Casal, se respiraba un buen ambiente, gente joven con ganas de hacer cosas. El Casal era bastante, no sé, aglutinaba gente con muchas ganas. El Casal, El Casal era un antic cinema, s'havien fet moltes coses, es respirava un ambient obrer, era molt especial. Era un ambient fort, era un ambient fosc, era un ambient d'homes, era un ambient... Bueno, doncs si eres una dona, a més, havies de funcionar com un home, perquè, bueno, després vam descobrir el que era l'antisexisme i el feminisme, no?, amb els anys, però realment el Casal era molt, molt d'orillo, i de fet el Guinardó, la radiografia, realment era gent, ostres, que no tenia darrere uns estudis, ni tan sols tenien famílies estructurades que podríem dir, dins de la normalitat. Això era molt el Guinardó. En esos primeros momentos del Casal de Guinardó y yo creo que de la ocupación en toda Barcelona, los problemas de patriarcado estaban muy presentes. O sea, había gente, líderes. I tant.
El casal era un ambient masculí, era un ambient violent, hi havia els capos, d'alguna manera, que s'havien fet amos del casal. Llavors, realment, hi havia assemblees, i han hagut assemblees amb pals de béisbol. La primera assemblea a la que vaig anar del casal del Guinardó, la gent parlava dreta i cridant. Si parlaves normal, no se t'escoltava. Eren poques dones al Guinardó, bàsicament, és que no érem ni 5 dones. I era molt difícil fer-se escoltar. Aleshores, havies d'adoptar un discurs completament masculí. El Guinardó va ser una altra cosa. Jo crec que el Guinardó no necessitava tenir aquesta visió que van tenir altres centres socials de la Barna. No, perquè el Guinardó venia del que venia, no tenia aquesta necessitat, perquè la gent que el conformava molt venia de la delinqüència, molt venia de gent sense estudis, sense oportunitats. Era un altre level, va ser l'autèntic Bronx. El Guinardó, diguem-ho així, és un dels primers espais de reunió més grans, on es poden fer concerts, on es poden fer activitats. Tot això desemboca a uns diumenges de menjador. Aquests diumenges de menjador fan confluir a molta gent de diferents barris. Es va generar una relació que fins abans no existia. Estava Gràcia, Antic Ateneu, Casa de la Muntanya, Gatos 1, estava Guinardó, estava Vaqueria. Al generar un espai de relació, doncs s'afronten les problemàtiques de manera comuna. Arriba el projecte de Codi Penal i llavors en el tema es penalitza l'ocupació i des del casal com des de diferents àmbits es diu ostres, s'ha de fer campanya contra aquest Codi Penal. Per fer campanya contra aquest Codi Penal es fa l'Assemblea d'Ocupes del 95, que es convoca des del Guinardó. Ocupamos una casa en Sants, calle Papín número 4. El principal problema fue los neonazis del barrio, que nos hicieron la vida completamente imposible, así que descartamos la casa. Pero no queríamos dejarla porque sabíamos que era ocupable, que estaba en condiciones de ser ocupada, y le dimos la información que teníamos, toda la información de la casa y los papeles, o sea, las llaves, a un col·lectiu de jóvenes de Sants. Veiem que és un espai on s'hi poden produir altre tipus de relacions, aprenentatges, gent interessant, que d'alguna forma et permet una alternativa a estar a la plaça fumant porros i veient que no ets un actor de la teva vida. Per tant, jo crec que molts de nosaltres entrem als centres socials ocupats per sentir-nos protagonistes d'un canvi social. Des de la universitat, tot un grup de gent vam anar a parar a la Garnatxa, que ja estava ocupada. Simplement la gent que la va ocupar volia marxar. Ens van passar les claus, vam entrar. A la Garnatxa em trobo una gent que inicialment es veia molt clar que hi havia un sector molt activista, molt polititzat i molt conscienciat, amb ganes de fer coses i de transformar. Hi havia un altre grup de persones que anaven a remolque. Hi havia qui aprofitava l'oportunitat i qui s'aprofitava de l'oportunitat, per dir-ho d'alguna manera. Vam estar una temporada, vam veure que l'espai es quedava petit per tot el que volíem fer. Era un lloc difícil per un tema d'infraestructura que es queia, també la casa era molt difícil d'arreglar. Hi havia una mica la necessitat de fer alguna cosa, de consolidar una mica aquesta voluntat de transformació social amb algo més tangible. I vam intentar fer com un incipient centre social que tampoc va acabar de quallar, se'ns va escapar una mica de les mans, no va funcionar molt bé. I vam decidir en una assemblea que havíem d'anar a un espai més gran per poder desenvolupar el que nosaltres pensàvem que s'havia de fer. I vam anar a ocupar-nos que era un espai enorme, una fàbrica abandonada enmig del barri, molt, molt gran. Vam ocupar una petita part i aquella petita part, per això, tenia una nau que era molt gran, tenia un espai que era un edifici que en els seus baixos van posar la cafeta, que es deia llavors, que era com el bar social. I ens vam plantejar d'ajuntar-nos diferent gent, inclús ampliar una mica aquest cercle, ja no només de Sants,
alguns de la gent que formàvem aquest grup estava estudiant a la universitat i estava en mobilitzacions a les universitats i van arrossegar part d'aquesta gent cap a Sants i ens vam tirar a la piscina. A més, jo crec que ens vam tirar sense ni mirar si estava plena, perquè allò va ser una autèntica pas a lo bèstia, i vam ocupar la Hamsa, vam ocupar la Hierros y Aceros Moldeados Sociedad Anònima, la Hamsa. Tinguem present, la Hamsa era un col·lectiu molt heterogeni, o sigui, no hi havia un... Ens vam trobar ocupant, l'ocupació era el paraigües sota el que estàvem tots, que ens aixoplugava a tots, però línies polítiques no està tan clar que hi hagués una. De fet, d'aquí venia molts cops el debat intern de la Hamsa, no? ¿Quiénes somos? ¿Dónde vamos? Quin és el nostre ideari polític? L'AMSA, o els llocs on intervenia, per mi són eines de transformació. Llavors, per mi, intento que compleixin les expectatives que jo marco. En aquest sentit, l'AMSA, per mi, havia de servir per fer un espai obert, que el màxim de gent hi participés, que s'hi sentés còmode, perquè una cosa és que tenia les portes obertes, una cosa és que la gent entri dintre, participi de la dinàmica i se senti còmode i pugui desenvolupar allà diferents activitats. Precisamente todo aquello a lo que aspiramos somos el resultado de lo que durante años habéis provocado, habéis alimentado. Hemos sido la mula paciente que mueve la noria, el burro de carga que carga y descarga. Hemos sido explotados de todas las formas. Cada ocupació, cada col·lectiu de persones que han portat una ocupació és diferent. Jo entenc que a la Hamsa ja sí que n'hi havia una vessant més universitària, amb un lèxic com més elaborat, no? I que això no treia de que la gent que no veníem d'universitat no tinguéssim capacitat de pensament y de saber cap on volíem anar y qué es el que no volíem. Cuando se ocupan el Princesa nadie pensaba que íbamos a durar más de 12 horas. Entonces, por lo tanto, nadie puede decir que teníamos programado cómo iba a funcionar el cine. El cine es, aparte, la confluencia de gente de todos los barrios de Barcelona y del extrarradio, de las diferentes asambleas de ocupas que hay, que están unidas en una que es la Asamblea de Ocupas de Barcelona. Y a partir de ahí es cuando se va administrando el cine con una gente que vive allí. Crec que des de la joventut i la inconsciència vam saber fer-ho molt bé. No n'hi havia un projecte clar i el projecte es va anar definint i se li va anar posant cara i ulls a mesura que estàvem allà. La gent que més estona passàvem allà. Jo feia 3 setmanes que havia marxat de casa als pares i estava que em sortia. I tenia energia que em rebossava pels poros. I jo crec que tothom estava igual, no? En aquell sentit. O sigui, ens vam trobar gent molt maca, que teníem una energia supermaca, i crec que tothom, de la manera més humana que no pas política, intentàvem que això funcionés. I tothom intentava fer les petites coses que acabaven fent gran coses. En principio no genera conflicto la relación entre generaciones porque sobre todo en esos años se vive un ambiente de unidad, de algo que está creciendo, efervescente, de mucha relación social, de no tanto discurso político común, pero sí de vivencias comunes, ¿no? Entonces, como que ahí se va aprendiendo, se hacen pasos en los cuales se crea toda una camaradería, ¿no? Y entonces, como que no se viven tensiones fuertes, porque en realidad la gente tiene más ilusión de hacer y de luchar y de plantar cara que no de buscar las diferencias. Que luego hablan de miedo, ¿de qué tenéis miedo? Del lujo, del capricho, de los privilegios o más bien de perderlos. Lo nuestro sí es miedo a esta vida, es miedo al propio miedo, es miedo al mañana. Lo que en definitiva es el miedo al día a día, en que vosotros ganáis y nosotros perdemos. El ojo por ojo de aquel pelotazo que nos dio. On hi ha molts caps, poden aparèixer conflictes, evidentment. O sigui, n'hi ha molta diversitat d'opinió. N'hi ha gent que sap cedir més fàcilment i n'hi ha gent que no. Per tant, n'hi havia conflictes interns? Sí,
personalment estava en un punt en el que era de ei, deixeu de fer brega i anem a per feina, no? Que és el que estem fent, estem creant una cosa superguapa. Per tant, clar, n'hi havia la gent igual que és més obcecada i n'hi havia la gent que era més positiva i més humana, que necessitàvem intentar fer un espai nou, un projecte nou, perquè volíem un canvi, no?, en la societat. Y volíamos una visibilización de que ni una otra manera de hacer las cosas. En realidad lo que surgen son muchas contradicciones, ¿no? Por ejemplo, por poner una, el tener que gestionar la seguridad de un espacio cuando tú eres enemigo del orden o de la autoridad. Estàvem amb tot el tema del Codi Penal, de la reforma del Codi Penal. Portar-ho tot això en paral·lel era molt difícil. Sí que és cert que de forma natural, a dins de l'Assemblea del Cine, hi ha algunes persones que d'alguna manera es van posar més en una comissió legal, altres persones que es dedicaven més a una comissió, el que diem d'oci. Cadascú va trobar anar buscant el seu cau, allà on creia que era més útil. Igual sí que n'hi havia una gent que tenia la finalitat o tenia un objectiu molt clar de què pretenia que fos al cinema, i n'hi havia gent que no, que només l'utilitzàvem com a medi. És l'etern debat, no? És un fi o és un medi? És a dir, no hi havia un moment de recapacitació, de pensar on anàvem, on estàvem anant. El que sí és cert és que el desgast era molt fort i tampoc no érem persones formades professionalment per fer tot això. Ens va agafar amb una edat molt jove i cadascú vam haver d'anar solucionant els temes a mesura que podíem. Però sí que va ser un tema molt parlat en assemblees, així com molts altres, el tema de en qué nos estábamos convirtiendo. Con el tema jurídico siempre existió en la ocupación una contradicción, porque una cosa es defenderte a pie de calle, a pie de barrio, defender con contenidos, con proximidad con los vecinos, con otros colectivos, y otra muy diferente es defenderte utilizando la propia justicia que te está persiguiendo. El cine princesa, en realidad, la contradicción es permanente, pero también se le intenta dar una vuelta para mostrar a la Barcelona guapa de que hay otra Barcelona y que está dispuesta a romper la paz social. Units per a fer front des de les nostres presons. Jo crec que la Hamsa, ocupar la Hamsa va ser la representació de la consigna i la frase aquesta del maig del 68 de seamos realistas, pidamos lo imposible, no? Va ser allò de dir, no es pot, pues per què no, no? Pues provem-ho, pues endavant, és igual, encara que morim en l'intent. No? Jo crec que la majoria dels que estàvem en aquell grup no teníem un posicionament allò de manual i d'adscripció política molt definida, però sí que hi havia inquietuds i tarannàs diferents. I alguna gent sí que potser tenia una trajectòria més definida. Aleshores, hi havia una gent que venia d'aquesta branca que comentava abans de les joventuts comunistes revolucionàries, no? Amb una herència ja fos per militància o ja fos familiar o d'entorn del que era la Lliga Comunista, no? Trotskisme, i hi havia gent que venia amb un tarannà i amb un esperit una mica més llibertari. De la corrent més llibertària jo crec que va ser més de facto o més per un sentir que no per una militància a la vieja usanza. Vull dir que crec que gran part del que ha definit la Hamsa, i m'atreviria a dir que part de tot el moviment Ocupa, és que realment les coses s'han fet de facto. No, o sigui, que la militància ha sigut per activa, no per definició política, sinó per acció política. Nosaltres també ens vam ficar allà en una ocupació de barri i en un moment donat vam passar a ser una ocupació de ciutat. Nosaltres érem el germà publissor del cine princesa. Clar, com a ocupar l'AMSA, era en plan, tota la gent, els esforços s'anaven cap al cine, fins i tot nosaltres també, dic, clar, el cine era molt important, i anaves cap allà i donaves el cop de mà que podies. L'espai era enorme i d'entrada no es va poder ocupar tot, i es va haver de renunciar a moltes naus i dir, ens quedem amb aquesta nau, ens vam quedar amb una part de l'espai i l'espai estava molt fet caldo. Allà feia falta una brigada de gent que els 15 que formaven part de l'assemblea, així de manera permanent, entre 10-15 persones, vam ser les persones que vam estar allà sempre al peu del canyó. Era insuficient. I és més, no saber quan te desallotgen i trobar-te un espai
tan fet caldo condiciona, limita molt, no? Quanta dedicació, quants diners i quants esforços dedicaràs a adequar un espai que està tan fet caldo, pues igual demà no hi ets. Tot i així encara ens ho vam, no sé, encara ho vam portar amb força de dignitat per com estava, però tant de bo, alguns hagués dit al principi, aquí estareu 8 anys, perquè llavors moltes de les decisions que van prendre haguessin sigut diferents. Pero tú y yo estamos presas en una sociedad de esclavos cautivos y real. Pero tú y yo estamos presas en una sociedad de esclavos cautivos y real. Capturado el ladrón, detenido el capo, pillado el ratero. L'espai de l'AMSA està molt vinculat sobretot al tema de la festa, és el que recorda molta gent, perquè era un espai que nosaltres vam ocupar-lo com a un local de barri, i al desallotjar-se al Cinema Princesa, que era un espai similar en quant a dimensions, doncs ens vam trobar que era un dels espais més grans que hi havia a la ciutat de Barcelona i rodalies, i llavors molts col·lectius ens demanaven l'espai per poder realitzar festes i concerts per la seva autogestió. La Hamsa, quan vam començar, teníem una definició del que volíem fer i una definició de quin projecte anàvem a tirar endavant que era molt difosa i molt ambigua, o era molt generalista. Tirarem endavant amb un espai pel barri, farem activitats, serà un espai d'autogestió. Fins que no ens hi vam trobar, fins que no va arrencar l'activitat, no vam començar a veure que això necessitava que s'acotés i es definís molt més què significa això, cap a on i quin és el teu objectiu. Nosaltres, com a centre social, bàsicament gestionàvem un espai. Llavors, nosaltres teníem producció pròpia, diguéssim, d'espectacles i de propostes culturals, però moltes eren de fora, que eren de col·lectius que ho feien per la seva gestió. Amb això nosaltres teníem molts debats, sobretot quan teníem la proposta, i després, sobretot, ara amb el temps trobo que hi havia una mancança molt gran del control econòmic, sobretot després de què havia passat amb els diners aquells. Espai de festa era una manera d'autogestió de molts col·lectius. Era una molt bona manera, però això creava molt debat. Era una incoherència en si, no? O sigui, es promovia com un consumisme respecte a begudes, marques comercials que hi ha al darrere de qualsevol cervesa que tu poses, que estan ben lluny de lo que tu persegueixes, però és una realitat que els col·lectius necessiten autogestionar-se i no hi ha tantes maneres d'autogestió. La sala de la Hamsa era una sala de concerts per a l'autogestió i per a campanyes d'antirepressió, de diners que han anat advocats per a treure a la gent de la presó, la Hamsa, Déu-n'hi-do, no? També és cert que a cada espai també té les seves potencialitats, i en aquest sentit nosaltres teníem una sala de concerts que et permetia fer un seguit d'activitats relacionades amb l'oci, concerts, festes, jornades, i gestionar aquell monstre sí que et treu molts esforços, i això és una font de cansament, però és cert que cada espai té les seves potencialitats, i aquell espai nosaltres estàvem allà, i el temps que vaig estar, els 3 anys i pico que vaig ser-hi, sabíem que allò era una mina, en certa manera, pels col·lectius de la ciutat, i la gestionàvem de la millor manera possible. Treu les forces per fer un altre tipus d'activitat política, social. Hi havia qui pretenia o qui creia que aquell espai havia de ser un model i una punta de llança pel barri, saps? Cap a determinada... no? Cap a, d'alguna manera, fer com un proselitisme, no? Cap a una certa ideologia. Hi havia altra gent, en el que jo em sento més identificat, o crec que jo estava, que el que volíem era alliberar les nostres pròpies vides o generar els nostres propis espais d'autonomia i de llibertat, no? Aleshores això jo crec que això va generar realment, o va posar de manifest que hi havia formes diferents o que estàvem una mica treballant en línies i amb objectius diferents, però no ho vam descobrir fins que no ens hi vam trobar. Fighting for total change or working for concessions, do we take what is ours or ask that it be given, are we stealing it together or asking for permission? Even though we disagree, we share a common enemy, our message may not be the same, but together we can break
premsa va demonitzar, no? Aviam, bueno, jo diria que hi havia l'element claríssim que era el tema del terrorisme. Bueno, la propietat privada va ser guai perquè també van sortir coses a la palestra que la gent es va començar a plantejar, no? De dir, ostres, la propietat privada era tan important, era sagradíssima, El que us dic, l'element terrorista, l'element d'intentar demonitzar per les metodologies que nosaltres estàvem portant, que podíem ser perillosos per la societat, no? A veure, la premsa va estar perquè havia d'estar. Es que hubo debate, vamos a ver, es que no podíamos estar en Villa Laietana sin prensa y sin alguien que dijera, oye, que no somos asesinos, coño, ¿sabes? Jo crec que això ens ho plantejava amb tothom. O sigui, el fet de que això durés i durés, de que el cinema durés i durés, ens ho plantejava amb tothom. Perquè per nosaltres era un projecte que tenia cara i ulls, que alhora era molt intens i que també veiem que estava degradant, ¿no? Que estava castigant molt a la gent. El tema de la paz social es un poco delicado porque mucha gente participa en luchas que pueden llegar a romper la paz social mediante la radicalización del conflicto. Pero claro, no todo el mundo es consciente de eso. O sea, eso es más importante todavía cuando tomas noción de que es posible romper una paz social. Sobre todo te hablo en el 96, después de una crisis brutal, después de que los sindicatos han abandonado, ¿no?, las demandas sociales, y como que el cine abre una puerta al conflicto permanente. Bueno, la resistència del cinema va ser molt dura i va marcar, jo crec, un abans i un després en tots nosaltres, no? A nivell personal i col·lectiu. N'hi havia gent que ho portava més humanament, bueno, ho portava millor, no? D'una manera més, bueno, ei, hem d'estar aquí a totes, i n'hi havia gent que estava molt desquiciada, no? Bueno, n'hi havia gent que li estava fent molta mella, el fet de no dormir, el fet d'intentar de fer un treball de resistència a dintre perquè hi costés més totes les comissions externes, vull dir, o sigui, clar que n'hi havia molt de desgast. Bueno, doncs, emocionalment estem parlant de 8 mesos vivint allà dintre, el desgast és evident, el cine ha crescut molt, però a nivell intern també no va créixer tant, ens van fer la vivenda dalt. Jo això t'ho explico perquè vam intentar fer casa nostra dins d'un monstre, intentar mantenir un dia a dia, preparar-nos per a un desallotjament del cine, doncs, a veure, imagina't, és preparar-te per una guerra, preparar-te amb una estratègia militar. Se decide pues una resistencia interna y externa activa. Se hace una gran asamblea y decide que fuera va a quedarse 24 horas a resistir activamente, a cerrar los accesos. Tothom tenia molt clar que volíem una resistència activa, per tant, vam estar totes fins l'últim moment. Preparar l'edifici, treballar com bèsties, sallejar el que s'havia de sallejar, i esperar aguantar i resistir el màxim possible a dins del bastión, sabent com són les normes, i les normes són que els grans vindran, no sabien que vindrien volant, però bueno, que probablement vindrien volant i farien molt de mal. No ho hem dit, però n'hi havia barricades al carrer. Al cinema no n'hi havia només el cinema que estava acoraçat, sinó que n'hi havia molta gent que estava fora de les portes del cinema esperant a que arribés la policia realment per plantar-li cara, no? Con mucha tensión, con muchos nervios. Con tensión, con nervios, pero por otro lado las muestras de apoyo y de cariño de vecinos te hacían era lo que te ayudaba a aguantar y decir, no lo vamos a ir así como así. Estábamos en el centro de Barcelona, estábamos en el ojo del huracán. Se tenía que ver, eso se tenía que saber que estábamos ahí, no nos iban a echar así como así. Nosotros ya nos sitiemos, cerremos todo, no se podía ni entrar ni salir de la casa. Cerremos de tal manera que nos quedemos ya, el que se quedó dentro ya sabía que de ahí
solo saldría a palos, no saldríamos de otra manera. Y conforme se iban acercando los días íbamos viendo que estava al caer. Recordo l'últim dia de que, bueno, traiem les barricades perquè no vindran, no? I va ser com... Estàvem tan cansats, estava tothom tan cansat que va ser com... De veritat, no vindran? I clar, la gent del carrer també estava cansada, no dormien, estava tothom una mica, bueno, esgotat anímicament, amb moltes paranoies, no? Perquè, bueno, el temps, el no menjar bé, el no dormir, doncs, bueno, genera això. I es van començar a retirar les barricades, es van treure les barricades i van desallotjar aquella matinada. Esa resistencia activa, esa permanencia, pues desgasta día tras día, hora tras hora, pues y sobre todo cuando estás en la calle. Evidentemente, la gente de fuera se empezaba a plantear después de una semana, pues si podemos seguir. Los momentos más tensos y crudos fueron ya pues, ese día a las 6 de la mañana que tú ya empiezas a oír el helicóptero y ya empiezas a ver por todos lados luces, es que parece una película. Nos avisan de que salgamos pacíficamente, les dijimos que ahí no íbamos a salir y bueno, pues de ahí empezaron pues, ellos pues, a intentar acceder al cine. Claro, eso estaba súper bien tapiado y con planchas de hierro detrás. Por ahí no podían entrar. La única manera que podían entrar era por el terrat. Com ho visc? Amb molt de nerviosisme. Ho visc amb molt de nerviosisme, però amb molta energia de que tots anàvem en una. Crec que tothom tenia molt clar que volíem resistir i que volíem aguantar el màxim possible. Entorpecer su faena, ponérselo lo más difícil posible. Que vieran que no era tan fácil echarnos y que no estábamos dispuestos a irnos sin luchar. El plan era básico y simple, resistir lo máximo posible para impedir el desalojo, ¿no? Muy ilusorio, ¿no? Porque realmente enfrentarte a unas fuerzas militares, llámalas policías, llámalas como quieras, preparadas, motivadas y con un entrenamiento que nosotros no tenemos, una de las frases que me habrá escuchado mucha de la gente es que nosotros no somos tropas. The history books from every age have the same words written on every page, always starting with revolution, always ending with capitulation. Hem de pensar que estava tot preparat pel desallotjament. Estava clar que es faria una mani i la mani no hi havia res preparat, sinó que era una qüestió de manifestar-se i treure la ràbia. Evidentment, sense parlar-ho, la cosa va anar a que quan vam passar per davant de la comissaria, doncs, bueno, la cosa va passar el que va passar. Always silenced by the truncheon or bought out with